com a condició que, en narrar-vos este fet fabulós, no utilitze noms verdaders i mantinga oculta la identitat dels personatges, ja que, en destapar un secret tan gran, hi haurà molta gent que no se ho creurà i considerarà el succés un invent d'imaginacions somniadores. La història va començar el segle passat, poc després que la guerra abandonara les nostres terres i les deixara cobertes de por, de fam i de misèria. Va ser a poqueta nit de la vespra de Sant Joan. Aquell capvespre, Tomeu i sa mare Pepica pujaven a pleret de Moraira cap a Teulada, carregats i cansats. Havien passat el dia arreplegant les millors herbes remelleres de tota la contornada. Tot el dia fou un no parar. Va, Tomeu, que ja ho tenim quasi tot. Un esforç més, fill, que les herbes tallades la vespra de Sant Joan són les més sanadores i a la teua germaneta l'hem de curar amb les medecines que ens dona la terra. Ai, sí, mare, ja vaig. En arribar a l'altura de la Font Santa, Pepica es desvià unes passes per entrar a l'ermita. El xiquet, cansat, s'estimà més avançar cap al camí de Sisques, que començava al barranc del Pas, i aprofitar per a refrescar-se a la font de la llana. En descendir al xicotet replà del brollador, Tomeu es llavà les mans, es refrescà la cara i perfumà l'espai amb aromes de les herbes que se li havien apegat a la pell. Che, Tomeu! Què fas tu així? A soles i a estes hores? La veu el sobresaltà. El xiquet alçà la mirada i veié vindre per la carretera polsosa el tí Miquel, un veí del carrer on vivia. No hauries d'estar a casa cuidant la teua germaneta? O és que està millor? Tí Miquel, Clareta està molt malalta, té febre, no para de tossir, li costa respirar i s'ofega. Les veïnes es rellevaven per a cuidar-la, mentre ma mare i jo hem eixit a agafar herbes per a calmar-li la tos. Ai, Tomeuet, els pobres tots són penes. I ta mare? On és? Que tu no saps que un dia com avui ningú ha de vindre a la font de la llana? En fer-se fos s'omplirà de dimonis i amb ells acudirà una dona encantada que embruixa qui passa. Ja hi deuen rondar. Però què diu, tí Miquel? Quins dimonis? No facis cas, Tomeu. Són contarelles de poble. Jo hi duc el meu ase a veure tots els capvespres i no he vist mai cap dimoni ni ningú m'ha embruixat. De seguida ve ma mare i ens anem. Molt bé, Tomeu. Vinga, va, pren. Unes pancetes i unes ametlles, que segur que no has berenat. Gràcies. Estan molt bones, tí Miquel. Vinga, va. Si em deixes el cabasset de les herbes, te'l porte jo a casa. Així tu puges descarregat. Gràcies, tí Miquel. Apenes havien desaparegut per la revolta del camí el tí Miquel i l'ase, Pepica cridà Tomeu des de dalt del marge que protegia l'ullal. Vinga, fill, anem, que m'he entretingut amb l'ermitana i es fa tard. La dona m'emprengué el camí confiada que Tomeu la seguiria, però quan el xiquet irà a alçar-se, sentí un pes a l'esquena, com si li haguera caigut un sac de cendra. Ai! Mare, quin mal a l'esquena! Crec que m'ha agafat una rampa o m'ha caigut un animalot damunt. No et mogues, fill. No et mogues ni et gires. No et gires a mirar què tens darrere per res del món. Què passa, mare? Què passa? Tinc una cosa, roïna? Escolta, fillet, no tingues por. Creu-me i fes el que jo et diga. Perquè si el que t'ha caigut és el pes de la Joanaina, pot ser que la Clareta es cure. La Joanaina? Què és això? Mare, és un dimoni? Segons em contava la meua àvia, la que em va ensenyar les bondats sanadores de les herbes, la Joanaina és una fada bona que apareix per la font de la llana la nit de Sant Joan. Ningú no la pot veure, però si passa alguna persona que siga del seu gust, li carrega un pes a l'espatlla. I si eixa persona és capaç de pujar al poble sense girar-se a mirar què du, enxafar els graons de gravetes de davant de l'església, la Joanaina li concedeix el que vulga demanar-li.
No deu ser la dona encantada que acompanya els dimonis, com ha dit el tio Miquel? Vinga, fill, fes-ho per la Clareta, perquè es cure i no ens deixe. Fes-ho per la memòria de ton pare. Fes-ho per mi i per tu, perquè no ens quedem a soles en este món. Tomeu, amb el cap cot, intentant acoblar el pes a un costat i l'altre de l'esquena per no sentir tant de dolor, caminava darrere deixant-se arrabassar pel perfum de la garba d'herbes salutíferes que duia sa mare. Fou en arribar a la venta quan no pogué evitar parar de colp, ben horroritzat. Les campanes de Santa Caterina tocaven a morts. Seguim, fill, seguim. Potser encara som a temps. I Tomeu, traient forces no saber d'on, començà una cursa tan veloç que els cabells pareixien flames a l'aire i no frenà fins a posar els peus sobre les gravetes de davant l'església. I de seguida el pes desaparegué. Joanaina, ara toca a tu curar la meua germana. Afligits i esperançats, Tomeu i sa mare corregueren cap a casa. En girar la cantonada del seu carrer, veren Anselm, el metge. Ah, a tu et buscava, Pepica. No sé si deus saber que la xiqueta de la senyora Martina acaba de faltar. És per Isabeleta que toquen a morts? Ai, pobra criatura. I pobra de na Martina. Quina pena més gran perdre l'única filla que tenia. Sí, és per ella. No hem arribat a temps. La medicina que podia curar-la és difícil d'aconseguir i quan l'han dut a d'Alacant, la xiqueta ja era difunta. La senyora Martina sap que Clareta està molt greu i ja que la penicilina no ha servit per a salvar la seva filla, vol que intentem salvar la teua. Com? Que li dona la medicina a la meua xiqueta? Això vol dir que es curarà? Tomeu estava corprès. Era la Joanaina qui enviava la medicina perquè s'acomplira el desig que ell li demanà? Quan anà a preguntar-li a la mare, ella li posà el dit damunt dels llavis per a pregar-li silenci. En arribar a casa, Anselm preparà la jeringa i posà una injecció de penicilina a la xiqueta. Estigué velant-la tota la nit i no partí fins a la matinada en comprovar que baixava la febre. La tos remetia i Clareta respirava tranquil·la. La salvem, Pepica, la salvem! Tornaré al migdia a posar-li una altra injecció. Adeu, doctor, adeu. I gràcies. Mare, Mira, fill, la pena de na Martina ha servit per a donar-nos esperança a nosaltres. I hem de pensar que ha sigut la casualitat que ens ha beneficiat o els destins d'una i altra xiqueta que així estaven escrits. En absolut hem de creure que ha sigut cosa de la Joanaina. però jo sentia el pes. Sí, fill, el pes de la pena i del cansament. Ara hem de callar i oblidar. Al cap d'uns quants dies, Clareta estava més sana que un peix. Per més que ho intentà, Tomeu no aconseguí oblidar aquella nit de la vespra de Sant Joan, quan sentia el pes de la Joanaina i el suportà perquè sanara la germana. Dins del cap, li bullia sovint la idea que la fada sí que existia i havia canviat el destí de Clareta pel de la filla de na Martina, a fi de concedir-li el desig que ell li havia demanat. Transcorregueren uns quants anys i quan tocava entrar a quintes, ell n'estava exclòs per ser fill de vídua. Va saber que els seus amics eren destinats a l'Àfrica i quasi amb seguretat a un dels pitjors aquarteraments de Sidi Ifni. A la matinada de la vespra de Sant Joan, el despertà una idea tremebunda que el feu alçar-se d'un bot, com si li clavaren un dart al cervell. Al capvespre, segué al marge de l'abaixador de la Font de la Jana. Tu tens la culpa de les meues cabòries i mala consciència. Segurament, fa 10 anys, tot hauria passat igual sense haver parat jo aquí. La meua germana s'hauria curat amb la medicina de la pobra Isabeleta i na Martina ens haguera acollit com a família pròpia. Segurament, com digué ma mare, tot fou fruit de la imaginació desesperada i jo no vaig carregar mai el pes d'una fada maleïda companya dels dimonis.
Segurament, si hagueres confiat en mi, si no t'hagueres deixat rosegar per la por, si hagueres comprès que la pobra Isabeleta ja era difunta quan vas arribar a l'església, si hagueres cregut en la meua bondat i en el fet que jo no vaig intervindre contra aquella criatura, no t'hauria sentit infeliç ni culpable de les penes de ningú. Tomeu s'alçà sobresaltat. Li parlava l'aigua? Els canyars? La terra? O era el foc del seu cap enfollit que desvariava? Qui eres? Què vols de mi? Soc la Joanaina, la fada bona que habita la font. Soc una dama d'aigua, una llana descendent de la deessa de la natura. Em complau ajudar qui em visita i concedir-li els desitjos raonables que cobeja si demostra que creu i confia en mi. I no vull res de tu, solament que sàpies que jo no vaig influir en la mort d'Isabeleta. Això sí, vaig intervindre perquè na Martina vos enviara al metge amb la penicil·lina, vos acollira i alhora se sentirà acompanyada i alleugerida de penalitats. Tu pots creure i viure tranquil o continuar sentint-te un miserable ple de culpes. Si de veres existeixes, com sé que no eres una bomberota maleïda? Confiant en mi i en el teu bon ser, si no eres capaç de fiar-te'n, tu mateix. Confiaré en tu si salves els meus amics d'anar a l'Àfrica sense fer mal a canvi del bé. Te ho torne a dir. La confiança l'has de posar tu. Carrega el meu pes i si el dus fins al poble sense girar-te, et concediré el que em demanes. La Joanaina callà, i Tomeu sentia a l'esquena un pes tan gran com si li caigueren damunt 4 sacs de cendra, que li cruixiren la columna i li feren trontollar les cames. I de sobte comprengué que fora com fora l'encanteri de la Joanaina, no necessitava girar-se a mirar la càrrega. Intuïa que era el pes de penes i desitjos propis el que duia a l'esquena. Amagat entre les ombres, arribà davant de l'església i tan bon punt posà els peus damunt les gravetes de davall del campanar, el pes desaparegué i l'envaí una sensació de benestar i de tranquil·litat com no havia sentit mai. L'endemà pregonaren un ban pels carrers de Teulada per avisar dels canvis en el reemplaçament de Mossos per al servei militar. Hi havia excés de soldats destinats a l'Àfrica i els reclutes de la província d'Alacant que havien de marxar en breu a Ceuta, Melilla, el Sàhara o Sidi Ifni es quedarien als quarters de la península més propers a les seues localitats. La festa dels quintos fou sonada i Tomeu hi participà amb gust. De llavors ençà, Tomeu no esquivà més passar per la font. Molts capvespres feia un rodeig per dur el matxo a l'abeurador, encara que no li vinguera de pas en tornar de la faena. I cada any, la vespra de Sant Joan, s'hi aplegava a esperar que entrara la nit per contar-li a la Joanaina com li anava la vida. Saps? Claret ha acabat els estudis i a setembre farà de mestra a l'escola d'un poblet de la muntanya. Ma mare l'acompanyarà. Na Martina s'ha buscat una altra cuinera. I al juny següent anunciava que tenia nòvia i que estava obrant-se casa per a quan es convertiren en matrimoni. Passaren anys i panys plens de mudances en el paisatge, els costums, les maneres de viure. La font de la llana estigué a punt de desaparèixer, abandonada i en desús. Tomeu també canvià, es feu major i un dia li fallaren les forces, l'ànim i la salut. L'afectava una malaltia greu, havia de tractar-se aviat abans que ja fora incurable, però ell s'hi negà. Aquell any, la vespra de Sant Joan, eixí de casa ben matí i marxà a poc cap a la font de la llana. Quan la nit començava a dominar sobre el dia i les llums es perfilaven enceses i acomiadaven la llum, un degotim començà a escapar-se per un forat de la roca. Tomeu acudia a recollir l'aigua minsa amb la palma de la mà. No tardà a notar una brisa humida que li acaronava la cara. T'has dignat a vindre?
Pensava que m'havies oblidat. Com t'havia d'oblidar, si eres part de la meua vida? I ara ho seré de la teua salut. Saps? He passat una de les temporades més complicades de la meua existència i m'he trobat molt sola. Jo he vingut a visitar-te, però tu no apareixies. Creia que havies marxat a una altra font més abundosa. Marxar perquè la font estava abandonada. Tantes velades com hem compartit i que poc que em coneixes. No t'has interessat per mi? Pitjor encara, t'esglaiaves en escoltar la meua veu. És que és borrona escoltar la veu d'una bomberota que no es deixa veure. No sóc una bomberota, sóc una fada. Tu has comprovat la meua màgia. Sé molt poc dels teus secrets i m'haguera agradat conèixer-los, però temia enutjar-te en preguntar. Conta'm, explica'm com vius i has viscut. Un silenci breu, una remor lleugera entre les poques canyes que creixien i la Joanaina parlar. Sóc en la font d'ençà que va començar a brollar, molt abans que hi vinguéreu els humans. Hi havia les valls, les folles, les planures que variaven de color amb les estacions del sol, els rierols i la mar que desfilava en onades. I també hi érem nosaltres, la colla de criatures fabuloses que dansàvem lliures i convivíem en harmonia malgrat les nostres diferències. Fins que arribareu vosaltres, mudareu l'ordre de les coses i vos tornareu dominadors i poderosos. Aleshores, nosaltres esdevinguérem fràgils i ens resguardarem en el món misteriós dels mites i de la fantasia. Ja t'he contat prou. Et concediré el que has vingut a demanar. Dit això, Tomeu sentí un pes lleuger a l'esquena. Somrigué, s'alçà, pujà a l'abaixador i emprengué la marxa pel camí de Sisques. Sempre he volgut dur el pes per este camí. Era per on devíem haver anat ma mare i jo la primera vegada que me'l vas carregar, quan era menut. Ho recorde. Per a mi és com si fora ahir. Per a mi també. Per això avui vull que em concedisques el desig que aquell dia em vas despertar i que totes les vegades que he pujat amb el pes he hagut de guardar, perquè tenia un favor més important a demanar-te. La Joanaina comprengué de seguida que Tomeu no volia que el sanara. Estàs boig. No em demanaràs que et cure? Estàs molt malalt, et moriràs. Em té igual. He viscut prou i he sigut feliç. En part gràcies a tu. Per això vull saber com eres. Et vull veure. Guarda eixe desig des de xiquet. Això és impossible. Ningú no ens pot veure a les dones d'aigua. Hi ha humans que sí que vos han vist, i això és el que et demane. Gira't i em veuràs. Sóc aquí, enganxada a la teua esquena. No eres tu el que duc a l'esquena. Ho sé bé d'altres ocasions. I avui només porta el desfici de veure't. Tu ho has dit, desfici, ganes de ficar el nas on no t'importa. Jo no satisfaig les curiositats malsanes dels tafaners. I la Joanaina feu que la càrrega de l'esquena li pesara més. Les ànsies de tafanejar pesen. No et deixaré arribar. No tens forces. Veuràs com sí. Puc amb el que encarregues i més. Gira't i mira'm. No cal que patisques tant. No m'enganyaràs. Si em gire perdré el repte i l'oportunitat de veure't. O potser eres tan lletja que no vols que et mire la cara. Com de simples sou els humans. La bellesa és relativa. Depèn de gustos i formes de mirar el món. M'has decebut. Ara sabràs com és el pes de la Joanaina quan li demanen coses que no convenen. Una ràfega d'aire bufà camí avall, cap a la font, i Tomeu sentia a l'esquena el pes de totes les tafaneries que havia deixat sense aclarir al llarg de la seva vida. Uf, jugues fort, Joanaina.
Veus com no sóc un tafaner? Si ho haguera sigut, eixes enrònies pendents no m'eixirien per l'esquena. Ah, ja veig que en reconèixer que no he estat un tafaner se m'alleugereix el pes. Ai, dama de la font, conec els teus trucs. Esta vegada et miraré als ulls. Amb un somriure d'ample en ample, Tomeu seguí camí amunt a pleret fins a arribar a l'església de Santa Caterina, sense fatigar-se ni angoixar-se, entretenint-se en imaginar el que tantes i tantes vegades havia pensat de Rapafuig. Quin semblant i quina figura tindria la fada bondadosa. Amb l'aurora per la mar, tornà Tomeu a la font de la llana. En arribar-hi, no digué res. No volia presumir d'haver guanyat el repte. Segué silenciós al costat de l'abeurador i esperà la Joanaina. De la roca mare començà a escapar-se un degotim subtil. Un fil d'aigua resplendent s'escapà de la basseta i traçà el rostre brillant d'una dona de grans ulls d'aigua de llac, parpelles de rosada blanca, llavis de núvols ardents, dents de neu, cutis de rosada i cabellera de boirina esfilagarsada. La fada estirà el cap i, tot seguit, sortí de l'aigua la resta del cos. Coll, muscles, pits, braços, ventre, malucs, cames, peus, conformats per una neula lluminosa que exhalava aromes de pluja matutina. La Joanaina dirigia a Tomeu una mirada tan profunda que li amerà l'ànima. La dama d'aigua prengué unes lianes florides de vidiella que creixien al marge i trenà 2 corones, una per a ella i una altra per a Tomeu. Després, tallà les tiges tendres d'unes canyes i amb les fulles construí flautes verdes. Li'n donà una al seu amic i l'un i l'altre arrencaren als rústics instruments una melodia que sonava a murmuri d'aigua dansant entre les gravetes del llit del barranc. Quan unes espurnes de llum solar centellejaren sobre les pedres del marge, la dama d'aigua deixà de tocar. Es llevà la garlanda del cap i entrà a l'abeurador. A Tomeu, unes llàgrimes li brollaren dels ulls. La Joanaina les eixugà amb els dits i se les endugué a la boca. Després, feu un bes als cabells de Tomeu i li deixà un diminut núvol ardent. Abans que un raig de sol tocara la roca de l'ullal, la fada penetrà per un clevill i desaparegué. La font de la llana continuà rajant amb un breu filet. Gràcies, fada Joanaina. Gràcies. Amb el sol a l'espatlla, Tomeu marxà a casa amb 2 corones de vidiella, unes flautes de fulla de canya i una grenya color de foc entre les cendres del cap. Tomeu guardà per sempre el record d'aquella nit en què, després de tants anys de desitjar-ho, aconseguí veure la fada de la font de la llana. I ella, generosa, el curà. I qui no se ho crega, que vaig a la vespra de Sant Joan a la font de la llana i espere que la Joanaina tinga a bé carregar-li a l'espatlla el pes dels anhels que cobeja dins del pit.